després li diria que potser doncs, que anés a la platja o anés a la muntanya i mirés al seu voltant i apreciar una mica el que tenim, no? I de dir, vale, si això t'agrada, si aquí disfrutes, si a tu t'agrada anar de vacances i poder estirar-te a la platja i que no et trobis un tros de plàstic al teu costat, cuida-ho. Encara que haguem superat aquest punt de no retorn, està a les nostres mans evitar que el mal sigui major i, per tant, totes les nostres accions, per petites que siguin, i en el nostre dia a dia poden contribuir a nivell global a reduir al màxim doncs, el canvi climàtic o les conseqüències negatives pel medi que puguin tenir les nostres accions quotidianes.